Què feis? Detect música. Música que surt del nas. És la festa del nas. Ballam? Que bé que m'ho pas. Aquí vull enganar. Ballar tota sola no és divertit. M'avorresc. M'avorresc molt. M'avorresc moltíssim. M'avorresc encara més. Ostres, el nivell d'avorriment robòtic acaba de superar el límit de seguretat. Avorriment en el 114%. Pujant en el 120%. Explotaré d'avorriment. Ai, qui el tingui més a prop pot apagar el despertador, per favor. Ai. Sí, gràcies. De res. He de trobar uns altres amics per sora del Jobec. Escanejant el bosc a la recerca de possibles amistats. Escanejant. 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 Oh, possible amiga detectada. Oh, que bé. Tindré una amiga que vola. Sempre està bé tenir una amiga que vola. A més, ets superpolida i elegant. No t'assembles gens en Guau. Serà genial. Serem la típica parada d'amigues que tothom et té enveja perquè totes dues són molt polides. Què hi dius? Vols ser la meva nova amiga? Ei! Per què no contestes la meva sol·licitud d'amistat? Vols ser la meva amiga o no? Que no m'entens quan xerres un altre idioma? Segur que és això. Ja sé què farem. Si acceptes ser amiga meva, continua volant. Oh, que bé! Tinc una nova amiga! Ja veuràs que bé que mos ho passarem. Tinc moltes ganes que te conegui en Guau. Fliparà moltíssim. Segur que dirà: uau! La teva amiga és preciosa! És una passada! És la cosa més divina que he vist mai! Uau! Camp o ciutat? Ja hi som. Camp o ciutat? Quin problema hi ha a viure a la natura? Aquí tens de tot. A les ciutats sí que tenen de tot. Fins i tot botigues obertes les 24 hores. I no hauríem d'aprendre a volar, perquè podríem anar a tot arreu amb bus, amb taxi o amb patinet. Sí. Si visquéssim a una ciutat, també podríem tenir un ca a casa nostra. Que sabeu que a les ciutats tothom hi té cans a casa seva. No. Aquí un ca no hi cabria. Amb prou feines hi cabria una rata. A les ciutats també n'hi ha de rates. Diuen que moltíssimes. Va, amiga meva, què vols que façam per estrenar la nostra amistat? Vols que juguem a qualque cosa? Ja ho sé! Podem jugar a tocar i parar. Te sembla bé? Si te sembla bé, continua volant. Perfecte! Començ comptant jo. Però t'he vist que som boníssima. Estaré segons agafat-te. Ui! Ui! Ets més ràpida que no sembles, tu, Però no te confis, que t'agafaré segur. Ja sé que t'he dit que estaria segons agafat-te, però en cap moment t'he especificat si serien pocs o molts. Ara sí que te tenc. Oh, no! Encara no! I no sé on ets, ara. On ets, amiga meva? Al·lucinant! Ha desaparegut de cop. Té un sistema de camuflatge com els de la nostra nau espacial abans d'estavelletzar. És igual. Tinc altres mètodes per agafar-te. Faré servir els meus sensors de moviment ultra avançats. Detectant objectiu. Detectant objectiu. Te sent. Puc sentir tots els teus moviments. Sé perfectament on ets. Ets... Aquí! Aquí! Ai!
agafada. Aquesta vegada tampoc. A qui vols agafar? A sa meva nova amiga. Estan jugant a tocar i parar. Mireu-la, és allà. Ets la millor jugadora de tocar i parar que hi ha hagut en tota la història. La teva amiga és preciosa! Sí. És una passada! És la cosa més divina que he vist mai! Uau! Uau! Ho veus? Ja t'ho he dit que en Uau fliparia quan te conegués. Que se la fan tots tenen lloc en el regne animal. Qualcuns volen i altres neten, qualcuns dormen cap per avall. Mos encanten els insectes perquè són petits i estanys. Mos flipen totes ses vistis amb tots els seus detalls. Aletes, mordades i escames i becs i encanes, plomes en el vent. Són diferents de nosaltres i alhora semblants. Són petits i grans, tots són especials. Els nostres amics, la millor companyia per viure aventures, són els animals. A mi no m'agradaria gens viure a la ciutat. Hi ha massa coloms. Sí. Els coloms ho controlen tot. A la ciutat són una màfia. I no hi ha cucs. Cans i rates sí, però de cucs, pocs. És per l'asfalt. I els veïns? O fan massa renou o se queixen del renou que fas tu. Ai, els De veïns. veïns, te toquen els que te toquen. I si no t'agraden, t'has d'aguantar. Jo tampoc us he triat a vosaltres i hem de compartir niu per força. Ara ja ho tenc clar. Me n'hi aniria ara mateix, a la ciutat. Tant més els coloms i els cucs. Ja menjaré sushi. Tenir una amiga que vola si tu no saps volar no mola gens. És impossible, és impossible. Necessites ajuda, Ka? Si vols que t'ajudem a aglepir-la... Ajuda'm-me. De bé creus que me podeu ajudar? Me pens que no enteneu contra qui estic jugant a tocar i parar. La meva amiga és un organisme perfecte dissenyat perquè no l'agafi mai ningú. La seva bellesa només és comparable a la seva habilitat per escapatxar. Uau! Mireu, l'Eglapida! Oh? Què? Com ho has fet? Però si ets lentíssim! I d'així, a poc, Au, va! Això són trampes de peresós. No valen. A més, a la meva amiga només l'agafo jo. La tenc, la I tenc, d'això la que tenc! tinc, que t'has cara destrossada i me l'has destrossada, tu! Aixeca't, va, Ka! Aixeca't! Vinga, va! Amunt! Danys col·laterals. Ara allò que compta és que he guanyat. A la fi he agafat la meva amiga. Vols dir, Ka? No és aquella que se'n va volant? Com? Uau! Tenies raó, Ka! La teva amiga és la millor jugadora de tocar i parar que hi ha hagut mai!